El projecte Aules Connectades s'emmarca dins del programa de recolzament a infància i família d'Ajuda en Acció. Un programa que va començar el 2012 amb l'objectiu principal de donar oportunitats als infants joves i a les seves famílies. El projecte que estem fent a diferents instituts de Barcelona consisteix en treballar la metodologia per projectes, precisament, per treballar les diferents competències bàsiques, sobretot a nivell lingüístic, matemàtic, etc., de forma molt més transversal, no? Que es faria a l'escola, diguéssim, ordinària, en diferents àrees. Entonces, de una forma un poco más lúdica y con un trabajo distinto al que están acostumbrados, la idea era crear un proyecto en base a las necesidades de estos chicos, en los que pudiéramos trabajar de una forma global, reforzar diferentes asignaturas. En este caso fueron castellano, catalán y matemáticas. Treballem les habilitats relacionals, la resolució de conflictes, el treball en equip, i aquesta és una de les bases del nostre projecte, més enllà de treballar a nivell curricular les competències com més estrictes de l'escola i del seu curs. Y además de los contenidos propiamente académicos, conseguimos también implicarlos en el trabajo en equipo, en las habilidades más sociales, que tienen siempre una visión transversal dentro del proyecto. Doncs aquest projecte el vam començar amb una fase de diagnosi que va durar cosa d'un mes, mes i mig, per tal de conèixer com el perfil de cada grup, les seves necessitats, les seves particularitats. Luego planteamos cuál era el proyecto que queríamos llevar a cabo con los chicos y de qué manera, el diseño de toda esta construcción, y la última fase que era la de puesta en práctica de todos estos conocimientos que hemos ido desarrollando a lo largo de todo el proyecto. Decidimos crear con los chicos una room escape. Doncs una room escape consisteix en un joc com una dinàmica d'escapament a partir de la resolució de diferents enigmes o pistes, no? Que es van succeint una darrere l'altra, i per això implica molt treball en equip i col·laboració constant. Una room escape consiste en salir de un cuarto resolviendo enigmas y otras cosas. Entran cuatro o cinco en una habitación y tienen que ir resolviendo unos enigmas en un tiempo determinado. Por ejemplo, 20 minutos, media hora, en un tiempo determinado, tienen que salir con los enigmas resueltos. Buscando las pruebas, que las tenemos nosotros guardadas, y si lo consiguen, pues pueden escapar, y si no lo consiguen, pues no sé, les pasará algo. Las fases que hemos ido haciendo es la historia, la primera la hemos creado, luego los personajes, cada uno tiene que hacer un personaje. La que més m'agrada és la de construir la escenografia, perquè crec que és una cosa que fem tots junts i que hem de conviure tots els uns amb els altres sense barallar-se. El que ens permet el treball per projectes, i en aquest cas el Room Escape, és molt fer un treball constantment participatiu i creatiu en què els alumnes s'han de posar en relació i en qüestionament constant les coses, no? I allà és una construcció i una resolució, un altre cop de conflictes constants. Hemos compensado como las dos partes. Por una parte, esa idea más lúdica, de juego, de misterio, de tener que resolver. Y por otro lado, el tema de que es tan amplio que podíamos introducir distintos aspectos más académicos.
nostra ajuda en acció és molt important trobar formes de treballar l'absentisme i el fracàs escolar. Busquem maneres innovadores de treballar aquest absentisme o treballar l'èxit educatiu amb iniciatives com la d'Aula Connectades, que promoguin la participació, la motivació, la creativitat, a la vegada que es treballen les competències curriculars que els alumnes necessiten per seguir amb els seus estudis acadèmics i així finalitzar els estudis de secundària obligatoris.